Pel que fa a la presentació, la presentació en principi té dues parts, que és una mica, per una banda, veure els resultats d'aquest any passat i, per altra banda, parlar una mica de quines són les línies d'actuació que portarem a terme de cara a aquest any que ja hem començat i que moltes d'elles ja estan iniciades. També, tenint en compte que el fil conductor d'aquest congrés té una línia que és la digitalització, doncs també us explicarem una mica com des de la Inspecció de Treball afrontem també, des d'un punt de vista intern, per suposat, la digitalització. És a dir, com també hem hagut d'anar avançant i com també per nosaltres és un repte important per aquest any. Ja portem alguns anys en relació amb aquesta dinàmica d'anar entrant amb el tema de la digitalització i us explicaré en aquest moment en quina fase estem i com ho tenim. Aquest és una mica el guió de la presentació i, per tant, sense més, començarem amb els resultats. Quan parlem previ als resultats s'obtenen a partir d'unes persones que hi ha al darrere que fan les actuacions. I aquest col·lectiu són els inspectors i inspectores de treball i els tècnics habilitats, que ja sabeu que la Inspecció de Treball compta amb 3 cossos d'inspecció, però dedicats en matèria de seguretat i salut hi ha els inspectors, inspectores i tècnics habilitats. Les diferències competencials entre uns i els altres, les sabeu, són evidentment importants, però sí que amb el que em vull referir jo és amb el dia a dia d'aquesta activitat veure una mica les diferències. Quan parlem del col·lectiu d'inspectors i inspectores, estem parlant d'un col·lectiu que pràcticament dedica tota la seva activitat a donar resposta a les peticions que entren a la inspecció. I quan parlem de peticions que entren, ens referim a les denúncies, ens referim a les peticions que puguin venir de l'Institut Nacional de la Seguretat Social en relació a la determinació de contingències, ens referim a les peticions que poden venir de l'autoritat laboral pel que són l'aprovació de plans d'amiant, els treballs amb menors, etc. És a dir, el 85% de la seva activitat ve basada en funció de la demanda externa, del que ens demana la societat, del que ens demanen els treballadors i del que ens demanen les empreses. Per tant, la planificació que podem dedicar a aquest col·lectiu és una planificació relativament petita i molt oscil·lant en funció de la demanda que hi hagi. Els anys que la denúncia puja molt, la planificació ha de ser més reduïda. I amb aquestes dades ens movem. Llavors sí que tenim el col·lectiu de tècnics habilitats, que aquest és un col·lectiu que per les seves funcions competencials la seva activitat és únicament planificada. Llavors aquest és el col·lectiu sobre el que nosaltres podem planificar actuacions en matèria de seguretat i salut i sobre les que en part d'aquestes actuacions us explicarem avui aquí. Per tant, 2 cossos, 2 tipus d'actuacions diferents. Evidentment, per la part inspectora també es planifiquen actuacions, però sempre amb aquest marge de possibilitat d'oscil·lació en funció del que arribi de fora. Aquest és en el context en el que actuem i a baix us he posat també els tècnics assessors, també una mica informar-vos que donada tots sou experts aquí en matèria de seguretat i salut i tots sabeu de les dificultats que té aquesta matèria. És una matèria molt àmplia, que requereix de molt coneixement, de molta especificitat i per això també per nosaltres, per donar suport al col·lectiu, comptem amb un pool petit, que són 5 persones, que són els que els diem els tècnics assessors de la Direcció General, que és un col·lectiu molt especialitzat en les matèries més complexes, que és la higiene, l'ergonomia, la psicosociologia i la medicina, per donar suport a l'actuació inspectora. És a dir, sovint entren expedients, ja siguin determinacions de contingències, denúncies complexes en els que hi ha anàlisis, avaluacions molt específiques. Llavors, per aquesta dificultat, comptem amb aquest col·lectiu que dona suport a l'actuació inspectora i dona una mica més de recolzament en aquesta actuació. Bé, en el marc dels actuants anem a veure una mica quina és l'activitat. Abans d'entrar en la planificació, també deixeu-me explicar, penso que és interessant conèixer quins són els motius que sobretot els treballadors, la ciutadania, ens demana l'actuació de l'actuació inspectora. I en matèria de seguretat i salut, per suposat,
explicar-vos que durant l'any 2021 es van rebre 1.710 denúncies i que aquí teniu en un gràfic quines són les condicions sobre les que més es demana l'actuació inspectora. En primer lloc, les condicions de seguretat i salut. En segon lloc, un tema referit a l'avaluació de riscos, i quan diem avaluacions de riscos ens referim a avaluacions que no estan ben fetes, avaluacions que no s'han fet, etc. És a dir, problemes derivats de la gestió preventiva, és a dir, del que és l'avaluació de riscos. També l'actuació en cas d'accident, i llavors ja entrem en les matèries de riscos psicosocials i nivells d'exposició als agents, que com podeu veure aquest any 2021, sense poder interpretar els motius, però sí que hi ha hagut una disminució d'aquesta demanda, sobretot en relació a l'any anterior. I llavors altres factors com la maternitat, els serveis de prevenció aliens, serveis de prevenció propis, equips de protecció individual, formació, gestió de la prevenció, riscos ergonòmics, màquines i equips de treball. Aquesta és la demanda, és a dir, el gruix de la demanda tal com ens arriba. Malgrat és veritat que moltes vegades algunes de les actuacions s'inicien per un d'aquests motius i després s'obren altre tipus d'actuacions també. Vull dir que, malgrat l'objectiu de l'actuant és donar resposta a una denúncia, donar la resposta a la denúncia, sí que és cert que a vegades hi ha altres temes que no estan tan ben plantejats a la denúncia, però que també en l'actuació són motiu d'actuació. Aquest és el ventall del que se'ns demana. Ara anem a veure una mica els resultats del que realment s'actua. Quan parlem de què s'ha fet, no us referim a expedients normalment, perquè els expedients ens donen una informació, com us he dit, 1.700 denúncies. 1.700 denúncies són 1.700 informes que generen aquest tipus d'actuacions. Nosaltres parlem més d'actuacions perquè entenem, i m'agradaria que entenguéssiu el concepte d'actuació, una actuació és tot allò sobre el que s'actua en una actuació inspectora. I em sembla molt reiteratiu, però és a dir, quan es fa una visita d'inspecció, encara que l'objecte de la denúncia pugui ser una màquina, pot ser que també es vegin condicions de seguretat i salut, no sé, senyalització, equips de protecció individual, molts altres factors que per nosaltres això són actuacions diferents. Per tant, contem més el volum del que es fa en base a les actuacions, que són tots aquells factors de risc que han donat lloc a un requeriment, a un acte d'infracció o res, simplement a constatar que no hi ha risc o constatar que no hi ha risc. Per tant, estem parlant de 30.834 actuacions en matèria de seguretat i salut, un increment del 8% respecte a l'any anterior. Evidentment, estem comparant respecte a l'any 2020. És cert que l'any 2020 va ser un any atípic, vull dir que també aquestes comparacions tenim molt presents sobre què estem comparant. No estem comparant sobre un any habitual. Quins són els sectors en els que s'ha actuat més? Doncs normalment veureu que això es va repetint, la indústria en general, amb 9.632 actuacions, en el sector de la construcció amb 7.723 actuacions, el comerç, l'engròs i el detall, 3.537 actuacions i aniríem ja baixant amb activitats administratives, serveis auxiliars, transport, hostaleria, activitats sanitàries, serveis socials, agricultura, ramaderia, subministrament d'aigua, etc. Aquest és una mica el ventall. El gruix de les actuacions se centren sobretot en els sectors que hi ha més elevada sinistralitat. Quan parlem d'actuacions, per una banda són els sectors en els que actuem, però per altra banda, què es va buscar o què es va veure en aquest tipus d'actuacions? Doncs el primer de tot, el que estaria en primer lloc serien les condicions de seguretat en els llocs de treball. I en segon lloc ja entrem amb les màquines, és a dir, són els dos grans factors de risc que donen lloc a més actuacions. Després anirien seguides les actuacions en relació als accidents de treball i malalties professionals i després sí que ja entrem als nivells d'exposició als agents. Per tant, aquí una reflexió. Malgrat vèiem que en les denúncies
els nivells d'exposició als agents s'havien disminuït respecte a l'any anterior, doncs aquí veiem que, malgrat la denúncia ha estat més reduïda en aquest sentit, continuen havent-hi un número important d'actuacions en relació als nivells d'exposició. Actuacions també en relació a les mancances que hi puguin haver en l'avaluació de riscos, en els mitjans de protecció personal, escales, plataformes i obertures, formació i informació dels treballadors, riscos elèctrics i senyalització dels llocs de treball. Aquest és l'esquema de les actuacions que durant aquest any la Inspecció de Treball ha portat a terme en aquesta matèria. Si ens fixem en les visites, doncs també a nivell global veiem un creixement, també, insisteixo, amb la comparativa que fem respecte al 2020, un any atípic, i a on es concentren les visites? Doncs també en els sectors en els que hi sol haver més risc, que són la indústria, la construcció, el comerç amb diferència, i després ja entrem en sectors econòmics amb un nombre d'activitats bastant inferior, com és el comerç, activitats administratives, el transport, l'hostaleria, l'agricultura. Aquí teniu una mica el nombre d'activitats per cada una d'elles. Pel que fa tot això en relació al nombre de visites. Llavors, si volem avaluar els resultats de l'actuació, doncs per nosaltres els dos factors sobre els que valorem el tipus d'actuació, un d'ells és els requeriments que es fan i l'altre és, evidentment, el número d'infraccions que es proposen. Anem pel primer. Veieu que el número de requeriments és molt, molt elevat i veureu també que aquesta comparativa, o sigui, aquest número de requeriments és molt elevat en relació al número d'infraccions. És a dir, per què això? Doncs perquè tot el col·lectiu de tècnics habilitats, les seves competències, les seves funcions, permeten actuar, constatar les condicions de risc i requerir. I després, comprovar. I, per tant, la seva actuació té un caire més preventiu. És a dir, vas a l'empresa, comproves que hi ha uns riscos, fas el requeriment, dones un temps perquè l'empresa subsani aquell incompliment i al cap d'aquell temps que fixes amb l'empresa tornes a comprovar aquest incompliment. Si aquest incompliment està subsanat, doncs evidentment s'acaba l'actuació inspectora. En el cas que no estigui subsanat, sí que després s'inicia un procediment sancionador en el que evidentment hi ha d'intervenir l'inspector de treball. Per tant, en Seguretat i Salut, l'actuació de la Inspecció de Treball és molt preventiva, molt de requerir i d'assegurar que aquell risc s'ha solventat. I aquí teniu una mica, i quan a continuació us posi la diapositiva del número d'infraccions, veureu el que us estic explicant. Aquests 21.104 requeriments, un 5% per sobre de l'any passat, han estat principalment en màquines i equips de treball, és a dir, qüestions de seguretat en màquines. Hi ha hagut accidents prou importants com perquè sigui, evidentment, la prioritat per nosaltres les actuacions en aquest tipus d'equips que donen accidents i accidents molt greus i mortals. També les condicions de seguretat en els llocs de treball és el segon requeriment més fet, diríem, i ja entrem amb el risc de caiguda, que també a causa d'escales, plataformes i obertures, també motiu de molts accidents de treball, els equips de protecció individual, les condicions d'higiene en els llocs de treball, la senyalització, els riscos elèctrics, l'avaluació de riscos, els incendis i els nivells d'exposició als agents. Aquest és una mica l'esquema de com es distribueixen els requeriments que durant l'any 2021 s'han portat a terme. I el que us deia, si el que fem és el balanç de les infraccions, estaríem parlant de 3.168 infraccions proposades, un 32% per sobre de l'any anterior en matèria de seguretat i salut. Estem parlant sempre. Primer objectiu d'infracció, les màquines i els equips de treball. Seguim les condicions de seguretat en els llocs de treball, la formació i informació dels treballadors, drets dels representants dels treballadors, mitjans de protecció individual, l'avaluació de riscos, serveis de prevenció aliens, escales, plataformes, obertures, la vigilància de la salut i els riscos ergonòmics. Aquí teniu una mica l'esquema de les infraccions proposades durant tot l'any 2021.
Si anem ja a matèries concretes, aquestes són unes dades globals, les que hem vist fins ara en matèria de seguretat i salut, anem a veure una mica els resultats d'actuacions concretes. Una d'elles és la investigació d'accidents. Sabeu que la Inspecció de Treball té l'obligació d'investigar tots aquells accidents mortals molt greus i múltiples i, per tant, a part d'aquests, té una sèrie d'actuacions planificades i també a demanda de la societat, perquè hi ha moltes denúncies també en relació a la investigació als accidents ocorreguts. De tot els investigats, ja sigui per actuació planificada, ja sigui per actuació obligatòria pel tipus d'accident o perquè ens ho demanda la societat, en total s'han proposat 1.277 infraccions el 2021, un 37,5% més. Aquest increment també és degut perquè és veritat que l'any passat hi va haver una davallada dels accidents a causa de la falta d'activitat el 2020. M'estic referint a causa de la pandèmia, per tant, el 2021 reflecteix un increment important. I també hi ha hagut un increment en les propostes de recàrrec, que són de 818, un 31% respecte a l'any anterior. Aquí tenim unes dades en quant a número d'actuacions que han pujat un 29,7%, el número d'infraccions, que ja ho hem dit, amb 1.277 infraccions, el número de requeriments també ha pujat a 1.201 requeriments i les propostes de recàrrec amb 808. En quant a la tipologia d'accidents investigats, evidentment el gruix important és d'accidents mortals molt greus, greus i múltiples. Després, accidents lleus, que els diferenciem entre lleus d'estrangers, lleus de menors i tots els altres lleus. Aquí teniu també l'esquema. En total s'han incrementat el nombre d'investigacions d'accidents de treball en un 28%. Una altra de les... Aquesta és una de les actuacions que porten a terme només els tècnics habilitats, que són les empreses de menys de 50 treballadors que tenen una elevada sinistralitat pel sector en el que pertanyen i empreses en les que la Inspecció de Treball en matèria de seguretat i salut no ha actuat en els darrers anys, en els darrers 5 anys. Aquesta és una campanya que es porta a terme amb l'esquema aquest que us he dit, de visitar, requerir, comprovar i fer que aquestes empreses, que entenem que també tenen les seves dificultats perquè són empreses relativament petites, tinguin, evidentment, l'obligació de posar-se al corrent amb aquesta matèria, però també a través del requeriment i la comprovació. En total s'han fet 6.021 actuacions en aquest tipus d'empreses, amb uns 7.299 requeriments, un 5% més que l'any passat, i aquí també estem a la indústria, estem en el comerç, estem a l'agricultura, al transport, a la construcció. Aquí hi ha uns valors baixos perquè, de fet, a continuació us mostraré les campanyes que es porten a terme en relació a la construcció. Activitats administratives i auxiliars, hostaleria i altres. És a dir, és una campanya que ja portem anys fent-la i que, de fet, continuem també aquest any. En quant a la construcció, entenem com a construcció tot el que és l'edificació, l'obra civil, la reforma de locals, entenem també les rehabilitacions de façanes, és a dir, entenem la construcció en un sentit ampli. En aquest sentit, s'han fet 7.723 actuacions. Aquí hem tingut una lleugera davallada respecte a l'any 2020 i el nombre d'infraccions, és a dir, sí que s'han reduït les actuacions, però sí que s'han incrementat de forma important, en un 37%, el nombre d'infraccions. I el nombre de requeriments també hi ha hagut certa davallada en aquest sector. Per altra banda, degut a que cada vegada ens trobem més amb que les temperatures, tenim col·lectius importants, com és el col·lectiu de la construcció, i també en l'agricultura tenim col·lectius importants exposats a temperatures extremes als mesos d'estiu i accidents a causa dels cops de calor, aquest any passat es va iniciar una campanya, que aquest any també mantindrem, és advertir a les empreses que formen part d'aquests sectors amb riscos més importants de cop de calor, advertir-les de les obligacions que han de tenir en relació al risc de l'exposició dels seus treballadors a temperatures extremes.
amb la finalitat això que previ als mesos d'estiu busquin mesures, ja siguin organitzatives, les mesures que puguin adoptar pel tipus d'activitat que portin a terme per tal d'evitar els accidents per cops de calor. I per part de la inspecció són actuacions que se'ls dona una prioritat, és a dir, totes aquelles denúncies que arriben en aquest període de temps indicant aquestes causes o aquests motius, són denúncies que se'ls dona prioritat en l'actuació. En total es van enviar aquests 17.678 cartes, que eren cartes advertiments, advertint de l'obligació, de les conseqüències de no fer-ho. Doncs bé, un advertiment per contribuir a això, que les empreses tinguem present els riscos deguts a les temperatures extremes. Una altra, per nosaltres, campanya important de prevenció i a la que hi estem dedicant cada vegada més recursos són els serveis de prevenció. Considerem que els serveis de prevenció són un eix clau perquè la prevenció a les empreses funcioni. Ens alarmen els resultats. A l'últim estudi de l'Institut Català de Seguretat i Salut en relació a la gestió preventiva ens alarmen, ens continuen alarmant, sembla que la tendència va cap a millor, però ens continuen alarmant els resultats. Encara hi ha empreses que no tenen servei de prevenció, encara hi ha empreses que no tenen tots els riscos avaluats en percentatges prou alts. I quan parlo de riscos no avaluats, em refereixo sobretot a l'ergonomia, a la psicosociologia, aquestes matèries que són una mica més difícils o que tenen més dificultats. Per tant, per nosaltres els serveis de prevenció són claus. I en aquest sentit tenim una campanya, i mantindrem també per aquest any, una campanya que la finalitat és comprovar, a part que els serveis de prevenció compleixin amb les seves obligacions pel fet de tenir l'acreditació, no només això, sinó també com actuen en les empreses usuàries. I, de fet, el que es fa en aquestes actuacions és visitar empreses usuàries per veure tota la gestió preventiva que gestiona aquell servei de prevenció s'estigui portant de forma correctament. I resultat d'aquestes actuacions durant l'any passat van ser 640 actuacions, hi va haver un increment important respecte al 2020. Evidentment, el 2020 es va haver d'aturar aquesta campanya perquè, primera, vam estar un temps que pràcticament no es podien fer visites i, segona, perquè es va donar prioritat en aquell moment a la demanda que hi havia per tota la problemàtica del Covid i de més, i, per tant, el nombre d'actuacions s'ha incrementat considerablement i el nombre d'infraccions també. Infraccions que no només van adreçades als serveis de prevenció com a tals, sinó que també van adreçades a les empreses usuàries per aquests motius, per tenir una gestió preventiva no en les condicions que corresponguin. I també hi ha com a última dada en quant a resultats una campanya que sabeu que l'amiant és una demanda de la societat, és una obligació que tenim i que en la mesura del possible intentem ser-hi, i les nostres actuacions són també actuacions de tecnicabilitat i estan fonamentades en comprovar que les condicions de l'execució de la manipulació de l'amiant es porta a terme d'acord a les condicions en les que s'ha aprovat el pla de treball. Sabeu que totes les actuacions que es porten a terme amb amiant hi ha d'haver una prèvia autorització i aprovació dels plans de treball amb risc d'exposició a l'amiant per part de l'autoritat laboral, en els que també participem, i llavors, una vegada estan aprovats, les empreses que realitzen aquest tipus d'actuacions tenen l'obligació de comunicar a l'inici d'aquestes obres, doncs el que fem amb aquestes comunicacions és visitar-les, visitar i veure com s'estan portant a terme els treballs en aquest tipus d'obres. Els resultats d'aquestes actuacions, doncs ja dic que han augmentat també. És veritat que cada vegada, i de fet crec que demà teniu una de les ponències que farà la Maite Martín en relació a l'amiant i us donarà dades de la quantitat d'amiant que hi ha i, per tant, de la quantitat d'amiant que s'ha de retirar o que es va retirant i, per tant, a més amiant retirat, nosaltres també procurem anar augmentant les actuacions per poder fer seguiment i perquè aquestes empreses que estan fent aquestes retirades
no relaxin i continuïn mantenint els nivells d'exigència en relació a les mesures de protecció a un nivell molt elevat. Per tant, actuacions que continuaran. Aquest és una mica l'esquema del que hem fet. Hem posat aquí les campanyes que considerem que tenen uns números més elevats. Evidentment, tenim moltes altres campanyes amb valors més baixos que també es van portant a terme. Jo us he portat aquí les grans xifres. Pel que fa a les línies d'actuació d'aquest 2000, previ també a donar-vos, a explicar la tipologia d'actuacions, sí que volia fer un esment, perquè és una novetat i penso que s'ha d'explicar, és amb aquest nou cos que us he col·locat aquí al mig en relació a la diapositiva que us hem posat al començament. Dins del col·lectiu de tècnics habilitats s'ha fet un procés de promoció interna perquè tot aquest col·lectiu pugui passar a ser subinspector de Seguretat i Salut. Llavors, aquesta promoció interna ja es va començar l'any passat i ara ja està pràcticament finalitzada a l'espera de fer una formació específica. Diguem, ja han passat la fase selectiva d'oposició interna i ara estan en la fase de formació posterior i una vegada que està acabada la fase de formació, seran nomenats com a subinspectors de Seguretat i Salut i, per tant, actuaran com a subinspectors de Seguretat i Salut. Bàsicament, les diferències respecte a l'actualitat és amb el tipus d'actuacions i com hauran de ser les actuacions. El tipus d'actuacions es modifica el fet que podran també ser, o sigui, no només seran actuacions planificades, sinó que també podran actuar davant d'una denúncia en relació a les condicions materials en Seguretat i Salut. I l'altra conseqüència o l'altra variant en quant a com seran les seves actuacions és que no hauran de ser visita i comprovació, sinó que podran ser visita, requeriment i podran proposar actes d'infracció. És a dir, serà la diferència important en quant al tipus d'actuacions que portaran a terme. Per tant, bé, des d'un punt de vista de Seguretat i Salut, d'actuants amb xifres, estem amb els mateixos números d'actuants, però sí que hi ha aquestes variacions en quant a la tipologia d'actuacions que podran portar a terme i també amb com podran realitzar les actuacions. Ja us hem explicat quins eren els resultats d'aquest any amb una sèrie de campanyes que mantenim i les cito, malgrat ja les hem explicat. Sectors amb elevada sinistralitat, de 1 a 50 treballadors, prioritàriament aquelles en les que la inspecció no ha actuat en els darrers 5 anys i sectors amb elevada sinistralitat. La construcció, com a sector d'elevada sinistralitat, aquí us he afegit, perquè sí que és cert que s'estan portant a terme, no totes, però algunes de les actuacions a la construcció de forma conjunta amb subinspectors de l'escala d'ocupació per tal de detectar frau en quant a economia irregular. L'advertiment pel cop de calor es mantindrà, l'amiant es mantindrà també i les actuacions en serveis de prevenció, com ja us he dit, també es mantindran. Com a novetat, que ja s'ha iniciat, són actuacions en els tallers de reparació i manteniment de vehicles. Per què? Doncs perquè l'any passat, a finals d'any, hi va haver un canvi normatiu i els fums de combustió dels vehicles dièsel han passat a ser agents cancerígens. Els olis minerals utilitzats, resultat del canvi dels manteniments de l'oli que es fan als vehicles, també són agents cancerígens. I amb la voluntat que les empreses vagin adaptant a les noves exigències del Reial Decret 664 sobre agents cancerígens, doncs la Inspecció de Treball ha iniciat ja una roda d'actuacions amb tallers de reparació i manteniment, doncs això, per comprovar aquestes obligacions derivades del compliment de la llei del reglament 664 de protecció dels treballadors enfront als agents cancerígens, doncs que les empreses les puguin anar adaptant. És a dir, considerem que és un sector en el que
a part d'aquests dos que us he dit com a novetat, doncs també hi tenim dissolvents, també hi ha pintures en els tallers que es dediquen a les reparacions de les xapes i, per tant, doncs també tenim un gruix important d'agents químics i considerem que és un sector en el que val la pena fer-hi algunes actuacions amb el caire aquest també de la novetat normativa. I això és una mica el que us volia explicar en quant al que s'ha fet i el que s'està fent. D'acord? I abans d'acabar la presentació, donat que el fil d'aquestes jornades, d'aquest congrés, és també la digitalització, doncs també us volia explicar una mica que per nosaltres la digitalització ha estat i és una prioritat. És una prioritat i portem ja alguns anys dedicats a això. I quan dic portem anys dedicats a això, vull dir que tant pel que fa referència a l'entrada o a les sol·licituds d'actuació inspectora com a la sortida de l'expedient, estem avançant, jo diria, pràcticament ja amb un grau molt elevat d'entrada i sortida digitalitzada, telemàtica, digueu-li com vulgueu, sense paper, bàsicament. És a dir, aquí us he posat el nostre enllaç a la pàgina web que permet tant per la ciutadania com per l'empresa, doncs fer quan es requereix documentació per aportar un expedient, és a dir, quan l'inspectora, inspector citen a l'empresa perquè aporti documentació, doncs tot això, via aquest canal, es pot complimentar, de manera que no caldria generar el paper. També tot el que és la presentació de denúncies, i també en cas de retirada o desistir d'una denúncia. Pel que fa a l'empresa, igualment pot aportar la documentació, pot fer les comunicacions de les execucions dels plans d'amiant i també pot respondre a un requeriment que fa la inspecció. És a dir, quan es requereix, doncs també hi ha la possibilitat de respondre. Per tant, canals d'entrada telemàtics perquè, doncs això, per contribuir amb l'obligació que tenim de tenir una administració digital. I pel que fa a la sortida, doncs aquí, malgrat són plataformes nostres, internes de la Generalitat, però també indicar-vos que la sortida, tot el que són les notificacions de les actes d'infracció, d'informes a les empreses, de qualsevol tipus de notificació, doncs tenim tramitadors genèrics, a l'Enotum, eines, plataformes que ens permeten donar resposta o notificar, comunicar aquesta resposta a les empreses d'una forma telemàtica. També el tramitador del TEI, que si algú ha de fer tràmits en quant a la comunicació de plans de treball o amb la comunicació de treballs de menors, doncs també són les plataformes que es fan servir per evitar així la generació de paper. I també a Més Justícia vam començar l'any passat i també hi ha cada vegada més actualitzat tant l'entrada de sol·licituds que ens fa Justícia com la nostra sortida, la nostra informació cap a ells, doncs també a través d'aquesta plataforma i altres plataformes de comunicació que tenim. Tret de les persones que no estan obligades, que l'administració no està obligada a relacionar-s'hi telemàticament, que aquestes, les persones físiques, que aquestes tenen el dret a escollir com volen relacionar-se, tret d'aquestes, el nostre repte, el nostre objectiu és posar totes les eines a l'abast de tots els actuants i de la societat perquè tinguem una administració electrònica. També aquest mateix esforç que fem tant per l'entrada com per la sortida, també el fem pel que fa a l'actuació inspectora. I, de fet, ja l'any passat es va dotar a tot el col·lectiu d'unes eines per tal que en la mateixa actuació inspectora es pogués complimentar el requeriment, es pogués fer la diligència d'una forma telemàtica. No sempre és possible, estem avançant, ens costa, és complexa, a vegades són actuacions difícils que pot fallar el wifi, poden fallar els recursos, pot fallar la cobertura i és complexa, però mica en mica per nosaltres és una prioritat per part de la Direcció General l'anar cap a aquesta administració electrònica. I amb això acabo. Gràcies per la vostra atenció
i fins la propera.